Ja està gravant. Hola, midinzanos y midinzanas. Hola. Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Max, no insultis. Estem a Sort, a Lleida, amb tota la família, perquè avui farem barranquisme. Us haig d'explicar que tinc una nova càmera, que us ensenyaré després. És una Digi Action 4, bueno, molt xula, la veritat. Action 4. I el guai d'aquesta càmera és que té aquí una, bueno, després us ensenyo bé, vale? Una pantalleta on puc veure com estic sortint en el vídeo. Encara molt més professional que la GoPro que jo tenia, perquè hi ha altres GoPros que també ho tenen, però com la meva era molt antiga, doncs no ho tenia. Mira, i també el vídeo del carnaval, ella, tan intel·ligent, portava pintura a les mans i la va agafar i estava plena de vent. Bàsicament la meva GoPro estava rebentada, de rascades, desgarrapades... Bueno, que estava fatal la meva GoPro. Llavors els meus pares m'han comprat aquesta càmera. Per cert, us vull ensenyar lo llarg que és el pal selfie de la Digi. ¡Oh! ¿Has jugado al pal? ¡Hi! Hola, buenos días. Acá estamos. Acá estamos. Estamos acá. Per anar al barranc hem de fer un camí, el qual consisteix en primer 10 minuts o una cosa així caminant per aquí, vale? I després estarem 20-25 minuts pujant la muntanya, que és, el noi ens ha explicat que és així, l'Àlex ens ha explicat que és bastant empinada el que hem de pujar, i després crec que havíem de caminar una mica més i arribàvem doncs al barranc. Mireu. Semblen mosquits. ¿Todo bien? Arriba. Ja ens hem posat el casc perquè en el riu, com teníem la corrent, era una mica perillós. Ja hem creuat el riu i ja hem començat amb la pujada. I no us miro vosaltres perquè estic concentrada en no fotre'm una bona hòstia. Roba posada, mireu el Mac. Vale, quan acabeu del bot estanco, me'l passeu i el tanco bé. Comencem a baixar el barranc, noi. S'ha connectat un tronc amb pedra. S'ha calcificat. Uau, que bonic. Aquesta mà, recorda't, o tallo cabell o tallo dits. Ai, no me digas eso! Such a nice place, we were talking the same language. I open and I'm closing, you can't stand the thought. Acabem de fer la pega, m'he deixat en ridícul. Quina vergonya. He fet el ridícul, ho he fet com el cul. S'ha de dir que sóc l'única que encara no havia fet mai en la meva vida. Clar, la família havia fet menys jo, sabeu? Perquè clar, penseu que el Max fa escalada, tal, no sé què. Esperem que la segona vegada em surti millor, perquè si no em donarà vergonya, de veritat. Però em toca, que faré com si fuera la inteligente. Per res del món m'ho ha explicat l'Àlex. Això és molsa calcificada, vale? O sigui, és increïble, mireu. És una sensació estupefacta. Podeu observar ja parts verdes perquè encara no s'ha calcificat del tot. Probablement trigarà uns quants anys més. Aquí podem observar una gran cova
Per cert, volia comentar-vos que hem arribat als 200 seguidors i per agrair-vos això he contractat un càmera. Jo la roca aquesta, Us estimo, sense vosaltres no seria possible res. a la corda, al techo. Veu? Increïble. Això és l'infern, és el barranc de l'infern. En sèrio? Ara ja. Hòstia, està molt fort. La mano izquierda. La mano. A ver aquí, mira cap aquí. Mireu per on hem baixat, mireu. Hay que ser minero, romper el pico del hielo. No, cohete, para que sepa que te quiero como un buen minero. Wow. Us haig de dir que al principi ho he passat una mica malament perquè crido perquè no sé si m'esteu escoltant, perquè m'ha donat impressió. A més, com la primera ho he fet fatal, he dit, ja veuràs que la gran em cagaré. Però res, superbonic, o sigui, era superbonic, baixant, ho has de gaudir perquè és impressionant, et dona impressió. Sí que aquí estava fosc i em donava una mica de por, però mentre estava baixant he dit, que guai. Vale? Ara anirem per una cova subterrània. Daniela no ho té massa clar, no sap si cabrà. Bueno, has d'aguantar la respiració, Una miqueta sí. Bueno, más fácil. Fue más fácil. Uau, mi bro! Ja no estem fent barranquisme, vale? Estem en el poble on ens allotgem. I ara anem, com estem a Sort, no sé si ho sabeu, però a Sort és molt típic anar a fer la loteria perquè aquí s'han guanyat molts premis. Llavors anem a agafar uns quants números. Mireu que m'he demanat ou fregit amb bacon i papa, suc al ou fregit, suc a un cafè que vam vindre, tortites i una petita napolitana. Consisteix en un esmorzar, en una omelette. Què s'agafa? Explica de què és la torrada. D'all i oli. De què està fet el bacon? De cerda, Daniela. La botifara d'ou. De què està feta? D'ou. María Juana, la puerta! Pep. Hola, bon dia. Estem aquí al portal de la nostra casa. Avui farem un house com veuen ara mateix del nostre apartament de Sort. Entrant a l'apartament, a la meva esquerra en tenim un lavabo amb la seva pica, funciona, amb la seva dutxa i amb el seu lavabo, que aquí en té una mica d'oli d'oliva. Ara si mirem cap aquí,
es veu la meva germana. No se'm veu a mi. Bueno, es veu això. Ara, seguint el passadís, tenim a l'esquerra la nostra llitera de la meva germana i jo. El matrimonial, és que... I aquí tenim una porca, que ens la vam comprar fa poc, perquè aquí són de sort, són porcs ibèrics catalans. I luego tenim aquesta taula amb la seva cadira d'espuma. No es pot entrar, la veritat, però aquí n'aprofitem molt l'espai per poder-ne ficar l'estendre. En tenim aquestes boniques vistes, mireu que bonic. Un cotxe que negre per amb la matrícula. Però tanca la finestra. Porto una cara de dormida, mireu. Porto unes ojeres. Estem anant cap al lloc on hem quedat per anar a fer rafting. Tinc moltes ganes de fer rafting, la veritat. Sempre m'ha sortit per vídeos de TikTok, això, que Max m'està tota l'estona ficant pel mig i no per parlar, sinó per insultar-me o per riure de mi. Això que sempre m'ha sortit per TikTok, tal, i tinc moltes ganes de fer, moltes ganes, la veritat. We were youngsters on the jungle. No, we are still minds. What the hell? Of jungles, but I feel your heartbeat, just like mine. I feel your heartbeat. ¿Qué ha pasado? ¡Andón, andón, andón! ¡Adelante, adelante! ¡Adelante! Venga, viene por aquí, si no, viene aquí. A mí no, ¡Vamos, Snoop! ¡Vaya! De fer el rafting, porto uns cabells una mica despentinats i estic anant a buscar a la meva mare i al meu germà, que s'han sentat en un lloc que ara dinarem. I res, molt bé, m'ho he passat superbé. Bueno, ara haureu vist tots els vídeos que ha fet el meu càmera. Increïble, vale? O sigui, increïble, no he parat de gravar. M'ho he passat superbé. Em fa una mica de mal al cap perquè m'he apretat... És que on estan? Estic flipant perquè m'he apretat molt el casc, però és que us ho juro que m'ho he passat teta, la veritat. Si hagués d'escollir entre el rafting o barranquisme no podria escollir perquè en les dues m'ho he passat superbé. Hem tingut monitors estupendos. Bueno, nois, ara estem a la Pobla de Segur. Hem vingut a fer una volta i també a sopar perquè els altres dies hem sopat a fora i doncs avui soparem a un restaurant. No entenc per què el vídeo on ho explicava que ens estàvem anant d'excursió no es va gravar. Llavors us ho diu la Daniela, editora, que ens hem anat d'excursió, bàsicament. Mireu, estem creuant un pont. Que bonic! Wow! Ja donem mitja volta perquè després de passar el pont és com que ja comences la ruta llarga i nosaltres no teníem plantejat fer la ruta llarga. Llavors, i a més, a partir del pont és com tot pujada. Llavors, no hem vingut ni preparats ni amb la motivació i que fa molta calor ara com per fer aquí a pujada. Res, ja donem mitja volta. No sé com penjaré el vídeo de Formentera, potser el penjo abans, potser el penjo després d'aquest vídeo, no ho sé, no estic segura. El que sí sé és que m'he canviat la càmera, ¿vale? Perquè la GoPro ja la tenia bastant rebentada, l'objectiu ja era
canviar-la. Li ha donat enveja veure la gent escalar amb les seves cordes, amb el seu arnès. Y pues nada, él sin estar preparado se ha puesto manos a la obra. I moved around from town to town, lots of people around, but still so lonely. We are in Penelles. A veure si trobo algun dibuixet. És que just he començat a gravar en un carrer en el que no hi ha gaires dibuixos. Veieu allà? Són ocellets. Mireu aquest. Uau. És ensaïmada. Pastís de formatge, que era? De Roquefort. No hi té buena gràcia. Està fort, A mi també m'encanta. Torrada de Santa Teresa. Regálame. La torrada. Penelles! Que el Max ha agafat la càmera i ha fet els seus clips fent ASMR o qualsevol tonteria. Esto va para largo, així que gaudiu. Endavant. Hola, buenos días. Acá estamos. Bona tarda, bon dia i bona nit. Arigato! Perquè a la història de Sant Antoni de Calonge, suposadament, hi havia les flors, perquè les... i també s'estén a la història, perquè hi havia un venat, un ciervo, un mamí, un gos, que es va matar. I aquesta història és aquí, per això i aquesta matí, doncs, la recrearem a la teràpia. Això, que hi havia un animal, un gos, al camp, i la va menjar una ceba, que li va donar energia i poder. I després, aquests poders li van fer més fort i li van sobreviure. Portes un minut dient tonteries, tio.